Barcelona ha fet un nou pas per consolidar-se com a referent en noves tecnologies amb la signatura d'un conveni amb l'empresa Microsoft pels propers quatre anys. Totes dues parts treballaran conjuntament en tres àmbits d'innovació. Desenvolupament de protocols per a Smart Cities, la implantació d'un nou model TIC en les gestions i serveis municipals i una línia d'ajuts als emprenedors que vulguin incorporar serveis electrònics, sobretot en el sector del turisme. Hi tal potencial i tal àmbit tal ámbito en Barcelona, que ya ja hoy es reconocida a nivel mundial como, como, polo turístico, que realmente pensamos que hay eh, muchísimo potencial y sabemos que hay mucho talento, con lo cual pues, hemos pedido dentro de nuestra compañía eh, que claramente pudiéramos traer esta inversión a, a Barcelona. ¿no? La presència de Microsoft a Barcelona ja va començar fa 20 anys i actualment més de 150 empreses es beneficien de programes semblants per avançar en el desenvolupament tecnològic. Creiem en les noves tecnologies, Creiem que aquesta és una eina importantíssima de creació de riquesa. Creiem que hi ha una nova economia que neix al voltant de tot això. I això ho hem cregut des del primer dia, ens hem llançat amb lo de la capital dels mòbils, ens hem entusiasmat amb el tema de la Smart City. L'acord entre totes dues parts vol reforçar el paper de la ciutat com a pol d'atracció de projectes d'investigació i desenvolupament tecnològic i consolidar el ressò de Barcelona com a capital mundial del mòbil.